El Betlem de Santa Clara reprodueix enguany un bocí auster de Petra, la ciutat jordana excavada i esculpida en la mateixa pedra i en la qual destacava l'abastament d'aigua. El bé escàs en aquestes terres desèrtiques era recollit i conservat en grans cisternes naturals. Les monges de Santa Clara creuen que Petra simbolitza un missatge per als visitants per defugir de la buidor que creuen hi ha a la societat actual. És entrar dins l'interior de cada persona, una convidada a fer un pot de silenci per entrar dins l'interior de les persones, perquè allà és quan hi ha la cosa més preciosa, la bondat. Que la gent descobreixi la seva bondat i la faci emergir. Les religioses van començar a preparar el Betlem a principis d'aquest mes i l'han inaugurat aquest cap de setmana després de moltes hores de dedicació. M'he vingut a veure les germanes que van coincidir amb una d'elles a l'hospital i van agafar molta amistat per mediació d'un familiar i li van dir que els vendríem a veure. He vingut tota la família a veure el Betlem. Coses que es movien, l'aigua que és molt xula i els llums de colors i les coses així és molt xulo. Molta feina, però sí, ja troc que sí. A més, això sempre està ple de gent que ve a visitar-lo i sí, molt polit. El Betlem estarà obert fins a la festivitat de Sant Antoni.